Per realitzar aquest repte hem preferit xutar la bola amb un braç en comptes d'empenyar-la amb el mateix robot. Per tant, a la nostra programació, com podem veure, el robot mou el servomotor 4 vegades per cada posició, movent el servomotor a 170 graus cap endavant i després cap enrere, perquè així el que s'aconsegueix és que el braç torni a la seva posició inicial. Seguidament s'espera 10 segons, que és el temps que han calculat que triga la bola a anar a la porteria, que nosaltres l'agafem i després a tornar-la a col·locar al seu lloc. Per la trajectòria del nostre robot, volem que primer xuti des d'aquesta cada aquí davant. Després farem que el robot tiri enrere fins a aquesta cada aquí més enrere de tot i llavors continuarà fins a aquesta cada aquí al mig. Seguidament farà aquestes tres cas que estan aquí juntes i intentarem marcar des de cada posició. Aquests són els dos nostres robots que fem servir pel nostre repte. Aquest primer robot està vist per la vista de davant i aquest per darrere. Tots dos tenen el mateix sistema. Estan formats per 4 pisos de barres de la línia de Lego Tècnic. Llavors per darrere tenen aquesta altra barra que ajuda que el nostre suport no se'n vagi cap enrere.